Bueno, bona tarda a tots. Moltes gràcies per assistir i per vindre a una activitat més del campus extens de la URB, aquí a Tortosa. En la programació anual del campus, que bàsicament és una programació cultural, en alguna activitat mediambiental, ens agraden molt les taules rodones perquè propicien el debat informat, el diàleg, i és un format que ens agrada molt. Fa uns dies vam fer-ne una aquí mateix sobre revistes literàries dels últims anys, dels últims 100 anys a les Terres de l'Ebre. Avui toca el torn a la temàtica al voltant del riu Ebre i els seus embassaments. La conca de l'Ebre i el seu delta són ecosistemes naturals protegits per normatives autonòmiques, estatals i europees. Al mateix temps, l'explotació dels recursos naturals amb l'implantació de preses i centrals com les hidroelèctriques també està sotmesa als respectius contractes de concessió i a successives lleis, normatives i jurisprudències. Amb aquesta taula analitzarem la situació de la conca de l'Ebre, la situació actual, en matèria d'acumulació de sediments als embassaments i l'estat de la qüestió, o intentarem, del manteniment i de la seguretat dels mecanismes de les preses. A més, revisarem la normativa aplicable en matèria de caducitat de les concessions hidroelèctriques, així com el cas de la concessió de la central hidroelèctrica situada a Flix. Moderarà la taula el Josep Juan, que tots coneixeu, antropòleg, activista mediambiental i president de l'Associació Sediments. Hola, Josep. Hola. Els participants són 3 advocats experts en la temàtica. Pedro Brufau, que ens acompanyarà en línia, ell no ha pogut estar amb nosaltres de manera presencial. Isa Castell i Francesc Espinal. A tots vosaltres agrair-vos la vostra haver acceptat la invitació. Els presento breument perquè els que no els coneixeu. Pedro Brufau és professor titular de Dret Administratiu de la Universitat d'Extremadura, doctor en aquesta especialitat per la Universitat Carlos III de Madrid, Master of Laws en Dret de l'Energia i Ambiental per la Universitat de Tulane dels Estats Units, becat per la Comissió Fulbright. És assessor científic del projecte Aguas Subterrànies de la Fundació Botín i assessor jurídic d'administracions públiques i privades. Entre els seus camps d'especialització es troben el dret d'aigües, de l'energia, el dret ambiental i l'esportiu. Isa Castell, al final de tota la dreta, a la meva dreta, és de la Sénia, llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona, fundadora del despatx Castell Martínez Associades, on treballa com a advocada i com a mediadora de dret privat des del 2012. És també membre de la Junta Directiva de l'Associació de Dones Empresàries, Emprenedores i Directives de les Terres de l'Ebre i fundadora i presidenta de Juristes de les Terres de l'Ebre per les Llibertats, entitat que forma part de la coordinadora de l'Advocacia de Catalunya i en representació de la qual està avui aquí amb nosaltres. Francesc Espinal, a la mà dreta, és advocat, secretari general de la Lliga per a la Defensa del Patrimoni Natural, DEPANA, i membre del Consell de Protecció de la Natura. Entre els plets que ha portat, entre altres, hi ha la modificació puntual del Pla General Metropolità de Barcelona a Volpelleres, Sant Cugat del Vallès, la causa penal Oscar Chou, el Pla Director Urbanístic Gran Via Llobregat de l'Hospitalet de Llobregat l'any 2017, el Pla Director Urbanístic dels àmbits d'activitat econòmica del Delta del Llobregat que afecta els municipis de Gavà, Sant Boi de Llobregat i Viladecans, o el Real Decreto, plets relacionats amb el Real Decreto del 2014 del Pla Hidrològic de la demarcació hidrològica de l'Ebre. Bé, dit això, ja dono la paraula a Josep Juan per a que comenci ja la taula. Molt bé, bona tarda a tothom. Helena, gràcies per organitzar això i tantes coses que organitzes aquí des de la URB, el campus extens. Llavors, gràcies a la universitat i a totes les persones que esteu aquí per a debatre també al final, que moltes vegades és una de les parts més interessants, poder debatre al final dels actes, no? Hi ha companys de Juristes per les Llibertats, companys de l'Associació Sediments, de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Esperàvem també algú de GPEC, que potser arribarà una miqueta més tard. En fi, bastanta representació i segur que em deixo Mieses, no? Mieses Global, també. I segur que em deixo algú, però disculpeu, després ja us ho fareu saber si hi ha algú d'alguna altra organització. Pedro, hola, me hace mucha ilusión.
saludarte desde aquí en un acto como este, después de hablar tantas veces por teléfono. Lástima que no has podido venir en persona, pero en fin. ¿En qué ciudad estás ahora mismo? Estoy en Cáceres, donde vivo, y perdón por no asistir en persona, pero es que se tarda un día en llegar, otro día en estar, otro en volver, y esta semana he estado fatal de burocracia universitaria, así que no he podido. Bueno, muchas gracias por participar y por todo lo que has hecho hasta ahora, que son muchas cosas para darnos apoyo en diferentes procesos, entre los cuales la extinción de las concesiones, ¿no? que hablaremos hoy. Pedro intervindrà el primer, hi haurà una primera ronda de 10 minuts cadascú. Llavors intervindrà primer Pedro Brufau, després Francesc Espinal, que és el director general de Depana, i després Issa Castells, que és presidenta de Juristes per les Llibertats, que també és una organització que ens dona suport a l'associació Sediments en els procediments que estem portant a terme a nosaltres i a altres entitats del territori. No sé com teniu temps per fer tantes coses, però les feu. Llavors, gràcies també a vosaltres pel suport. Gràcies a Depana també, perquè també ens han assessorat i ens han redactat primer a la Plataforma en Defensa de l'Ebre durant fa bastants anys, me sembla ja. De fet, va ser Matilde, van ser ells qui ens va passar el vostre contacte. I després a nosaltres ens van redactar, per exemple, la denúncia per delicte ambiental per l'acumulació de sediments pels dipòsits que s'estan generant als embassaments, no? Que és una de les que estan obertes ara mateix i que podrem debatre avui, explicar i, en fi, posar en comú. Llavors, hi haurà una primera ronda de 10 minuts cadascú i després una altra ronda, segona ronda de 10 minuts cadascú també, i al final 30 minuts de debat. I si us canseu abans, doncs plegarem abans. I si no, doncs farem això, no? Farem este timing, ¿no, Elena? Está bien. Vale, Pedro, ¿estás preparado? Tú siempre estás preparado, ¿no? Bueno. Ríos con Vida, no sé si coneixeu tots Ríos con Vida, però és una organització... ¿M'entiendes, Pedro? Si voy sí, adelante. Una organització que treballa sobretot per retornar la salut ambiental als rius. Per exemple, eliminant barreres, preses obsoletes, pel tema de recuperar la migració dels peixos, recuperar la vitalitat dels rius i també els rius com a paisatge, no? Perquè una presa al final també els trenca com a paisatge, els trenca culturalment i ambientalment. En fin, gracias, Pedro, y te dejo la palabra. Bueno, yo voy a hablar de la cuestión más administrativa, quizás la más árida, que es la situación concesional con vistas a la eventual extinción o no, o modificación concesional de los usos de las grandes explotaciones hidroeléctricas del tramo medio y bajo del Ebro. Bueno, pues no sé si hay algún representante de las empresas eléctricas ahí presente o a través de Internet, para que pudiesen dar su punto de vista. Y bueno, como todo el mundo sabe, hay tres grandes presas, Flix, Ribarroja y Mequinenza. Hay alguna como Flix que data de una fecha muy curiosa, ¿no? La concesión de pocos días antes del comienzo de la Guerra Civil, así se publicó en la Gaceta de Madrid, con una capacidad en su origen de 400 metros cúbicos por segundo, otorgada a casi un siglo, 99 años, que era entonces el plazo máximo concesional para usos privativos de aguas públicas. Ese plazo, como ya veremos, se reformó a la baja hasta 75 años en reformas posteriores. Después tenemos en el tramo de Mequinenza y Ribarroja, fueron unas concesiones ya de mitad del siglo XX, del año 55, se unificaron una serie de concesiones existentes y se le otorgaron, y bueno, se las concedió a sí mismo el Estado, ¿no? Y luego, a través de la privatización del mercado eléctrico, de la generación eléctrica, pues acabaron en manos de esta titularidad. Un proceso de transformación de la titularidad también que se dio en el año 2007. Esta es una situación concesional a grandes rasgos. El plazo es una cuestión importantísima en el derecho. Uno puede tener permiso o no, dependiendo del tiempo en que se otorgue, si tiene efectos retroactivos, si tiene efectos hacia el futuro. El plazo es importantísimo. Recordemos simplemente pues, la mayoría de edad, ¿no?
es cuestión de plazo también. Bueno, con el plazo máximo de hasta 75 años, que así lo ha sido corroborado tanto por el Tribunal Constitucional en su famosa sentencia sobre la ley de aguas vigente, como el Tribunal Supremo en decenas de ocasiones, así como en diversos dictámenes del Consejo de Estado, se ha transformado hasta 75 años sin derecho a indemnización ninguno por la reforma a la baja de esta, aunque hay alguna sentencia discrepante, de este plazo tan largo, que es de casi un siglo. Por curiosidad, estos 99 años es una cifra que puede ser hasta cabalística, ¿no? Que tiene sus orígenes en el derecho canónico, a su vez del derecho romano, ¿no? Es simplemente 3 generaciones, basado en la 33 años por 3, abuelo, padre, hijo, pues ya se entiende que si se da más de ese plazo, pues el titular originario ha perdido toda conexión con el objeto de la concesión. Bueno, hay diversas concesiones. En un estudio que realicé para la Asociación Sediments, pues acaba la concesión de Mequinenza en el 2039, Ribarroja, dependiendo del tipo de concesión, entre el 2042 y 2044, y ya debería estar incursa o haberse tramitado ya la extinción de concesional de Flix en el 2023. Además, en relación con la cuestión de sedimento, no solo tenemos el título, el permiso, tantos metros cúbicos por segundo para ser turbinado, sino en qué condiciones se hace. Y hay que recordar normas muy antiguas. Esto no es nada revolucionario, moderno, ambiental. Hay instrucciones sobre técnicas ingenieriles, sobre seguridad de presas que se retrotraen algunas hasta una orden ministerial del año 1905, es decir, casi 120 años, donde ya se hablaba de desagües de fondo, desagües intermedios, desagües adicionales, simplemente por seguridad estructural de la obra, ¿no? La retención de sedimentos ya se sabía que podía ocasionar grandes problemas para la propia obra y también aguas arriba y aguas abajo. Esto se repitió en instrucciones del año 67, la del año 96 y el nuevo reglamento de seguridad técnico de presas del decreto del año 2021, ¿no? Que se demoró desde que se reformó el Real Decreto del Dominio Público Hidráulico en el 2008. Bueno, pues poquito a poco se ha ido reformando la normativa técnica de seguridad y presas y esto hace que tenga una incidencia en la vigencia concesional, en la estabilidad económica financiera también de la explotación por parte del concesionario, porque si se ha eventualmente incumplido lo que dice el reglamento técnico de presas, por vía indirecta se habrá incumplido la concesión y por tanto decaerá. Y todo eso revertirán otra vez en el Estado, que es el titular de las aguas públicas en España. Se habla en el último Real Decreto de seguridad de presas y embalses, aparte de un régimen transitorio muy concreto, de planes de emergencia, previsiones generales, normas de explotación, con un plazo de aplicación de 2 a 10 años según la materia concreta de que se trate. No tengo noticia de cómo se ha desarrollado este Real Decreto nuevo de seguridad de presas y embalses en las explotaciones de Flix, Ribarroja y Mequinenza. Hay otra cuestión que también se retrotrae a años A, que tiene incidencia en la validez de la concesión, en la vigencia de la concesión, mejor dicho. Ya en el año 1907 se aprobó una ley de pesca fluvial de enorme importancia para las pesquerías, ojo, comerciales, que la gente piensa que es pesquería recreativa, comerciales de aguas interiores. Porque, como todo el mundo sabe, en los grandes ríos ibéricos la gente obtenía proteína y había un pequeño comercio de pesca fluvial, ¿no? Pues, dada la fecha en que se aprobó la Ley de Pesca Fluvial de 1907 y también la de 1942 y la construcción de estos grandes embalses, se aplicaba de lleno, se vinculaba la vigencia y se vincula la vigencia de la concesión ya hace más de 50, 60 años al cumplimiento de esas normativas de evaluación, que ahora llamaríamos de evaluación de impacto ambiental, caudales ecológicos, escalas de peces, etcétera. Ya se preveía que el incumplimiento de estas concesiones, por ejemplo, dejar pasar un caudal, una escala de peces, incluso para el esturión. El esturión desapareció del Ebro porque no podía acceder a sus lugares de reproducción, como en todos los grandes ríos ibéricos, ¿no? Pues se vulneraría a su vez de la concesión y esta incurriría en caducidad. Al incurrir en caducidad se extinguiría y todo revertiría al Estado, con una consecuencia muy importante, que es que el Estado tiene dos alternativas.
o que puedo obligar al concesionario a eliminar con su dinero todo lo construido en dominio público hidráulico, lo que constituye la unidad reversional, instalaciones anejas y demás y canales, o conservarla y utilizarla él mismo, como ocurre en varios casos en la Confederación del Ebro. Pero de las dos alternativas, la primera es la demolición, que ya no hablamos de pequeños azudes, ya hablamos de enormes presas cuya eliminación cuesta un dinero. Y también muchos años de trámites. Ahora tenemos un caso muy parecido en el río Klamath, entre California y Oregón, donde se está eliminando ya una serie de 4 enormes, grandísimas presas. Una de ellas ya ha desaparecido. Con un pacto entre los estados, el gobierno federal, tribus indias, granjeros, generadores de electricidad, ha intervenido todo el mundo a través de negociaciones durante 20 años. Esto se tendrá que tratar en España. No es cuestión de si va a ocurrir o no, es cuestión de cuándo va a ocurrir. Porque además tenemos la normativa del Delta del Ebro. Bueno, y el Plan Hidrológico del Ebro, pues también con las reformas últimas, pues también tiene que tener en cuenta esta serie de cuestiones por el mantenimiento, además, porque aquí se superpone el régimen normativo, el mantenimiento a través de los obligatorios objetivos de conservación de la zona de especial conservación de la Directiva de Hábitats del Delta del Ebro. Además tenemos otra serie de cuestiones, porque últimamente se ha reformado mucho a favor del río la legislación, otra cosa es que se cumpla. La Ley del Cambio Climático del año 21 también habla de la retención de sedimentos. Y hay alguna sentencia, por ejemplo, los daños ocasionados por la presa hidroeléctrica de Marmolejo en el río Guadalquivir en Andalucía, una sentencia del año 2021. Tenemos también la responsabilidad patrimonial a posibles afectados aguas arriba o aguas abajo. Otro tipo de responsabilidad, la llamada responsabilidad pura del daño ambiental. La ley de responsabilidad medioambiental obliga al operador, en este caso la compañía eléctrica, a evitar el daño efectivo y a establecer medidas de prevención, evitación y de reparación. Es decir, ¿qué hacer con esos sedimentos? La gestión de esos sedimentos atrapados en el río. Los bases son trampas de sedimento. Por último, hay otra nota general que ya ha hablado Josep Juan hace unos minutos. El artículo 325 del Código Penal habla de aterramientos. Habrá que ver la eventual aplicación ante la supuesta responsabilidad de este orden jurisdiccional por vertidos y aterramientos, además del riesgo catastrófico. ¿Qué ocurre si hay una avenida grande con toda esa carga de sedimentos, no aguas abajo? Eso también es una posibilidad que hay que tener en cuenta. Y bueno, esos son los rasgos principales del sistema, los 10 minutitos de que disponemos cada ponente, no sé si me habré excedido, pido perdón en su caso, los grandes rasgos principales del actual sistema concesional y del gran conglomerado de normas jurídicas que se aplican sobre el mismo objeto, sobre el mismo territorio. Por ejemplo, revisando noticias ahora, he visto que hay un plan de la Agencia Catalana del Agua de restaurar en el 2026 un meandro del Ebro en Flix. Y bueno, no sé todavía qué causa jurídica trae o qué efectos jurídicos puede tener este plan de restauración fluvial. Y nada más, quedo a la disposición de todos y muchísimas gracias. Vale, Pedro, gràcies. Francesc? Hola. Ja parlaré al principi durant 10 minuts de què és DEPANA i tot, bàsicament també els temes que estan relacionats amb l'aigua i bàsicament aquí amb l'Ebre. No? DEPANA va ser fundada el 1976, és l'organització ecologista tagana a Catalunya, estem a punt de fer 50 anys, tenim una massa de socis, aproximadament uns 1.000 socis, i tenim diferents àmbits d'actuació. No? Llavors, anant ràpidament, els àmbits d'actuació són ja les activitats que fem replantació forestal, diferents àmbits són Collserola, una finca que tenim amb un conveni amb una fundació, la Fundació Maresme al Maresme, que es diu Can Parcala, i també llavors recentment hem rebut en donació unes parcel·les a Gavà, que estaven molt deteriorades i estem participant allà en temes de regenerar-les. Llavors també fem unes sortides moltes sortides, que són d'una gran qualitat. Últimament la que fem molt són les sortides per al albirament de cetacis. I després una altra activitat que també fem, que la fa un soci de DEPANA que tenim a la Vall d'Aran, és fa el seguiment de l'os per part de DEPANA. Aquests són temes d'activitat. Després també tenim una revista bianual
que està molt bé, d'una gran qualitat. També fem educació ambiental. Aquests dos, tenim una noia que fa l'educació ambiental bàsicament el tema de l'ós bru també, al Pirineu, i estem bastant contents perquè últimament podem fer campanyes de sensibilització a la Vall d'Aran, que és el lloc més problemàtic pel tema de l'ós, i també fa campanyes bàsicament a les escoles de Barcelona pel tema dels exòtics, tortugues de Florida, etc. Això és bàsicament Depana, el funcionament normal és aquest. Llavors, el tema, a l'àmbit jurídic de Depana, que és el que interessa més, el fem en col·laboració amb una entitat que és el Front de Defensa Ambiental. Jo també formo part d'aquesta entitat. Llavors, aquí bàsicament fem dos àmbits, que bàsicament són els temes recursos administratius, al·legacions, recursos, etc., recursos contenciosos administratius i temes penals. Llavors, per exemple, en temes de recursos contenciosos administratius, actualment tenim un recurs contenciós administratiu contra la gossera de Barcelona, que és el Centre d'Acollida d'Animals de Companyia de Barcelona, que tenim un contenciós, i que, gràcies a que ho hem impulsat, hem tingut unes mesures cautelars que impedeixen la continuació de la gossera. És un tema que no és d'aquí de l'Ebre, però estem molt satisfets perquè pretenen col·locar una gossera dintre un parc natural. Xarxa Natura 2000, per la directiva d'hàbitats, parc natural, etc., i volen posar una gossera dintre. Creiem que no és el lloc per posar una gossera. També tenim molts temes penals, molts temes del contenciós al Delta del Llobregat, ja ho ha explicat ell als referents. Ara mateix tenim un altre contenciós, ara acabem d'interposar un contenciós pel tema dels nous accessos viaris al Delta del Llobregat perquè afecten la que s'està tramitant la nova delimitació de la CEPA del Delta del Llobregat, perquè la nova llera del riu hauria de ser CEPA, ho diu la delimitació provisional de la CEPA i, a més, la declaració d'impacte ambiental de la desviació del riu, que hauria de ser espai natural protegit, pesat a la CEPA, i tot i així posen uns accessos que l'afecten directament. Altres contenciosos que portem, ja ho he dit, del bosc de Volpelleres, que no és una gran cosa, són unes 10 hectàrees a Sant Cugat del Vallès, però no hauria de ser urbanitzat. I de temes penals, doncs, tenim aquest tema tenim el tema de l'ós catxú, que l'altre dia vam fer un reportatge i no ens van parlar de nosaltres, però nosaltres també hi som, perquè a part de l'advocat que va sortir, no sé si veu el reportatge algú, a part de l'advocat que era de FAPES i PCENA, nosaltres també hi som, hi ha Depana i la Fundació Oso Pardo. Sabeu com està el tema, que no sé si ho sabeu, està a punt suposo que aviat ja s'obrirà el judici oral a Lleida. De moment està així, I què més tenim? Després tenim temes que afecten directament aquí al Delta, que jo particularment vaig portar els dos, el pla de conca del primer cicle, que és el del 2014, i el del segon cicle, el del 2016. El del primer, el Manolo se'n recorda més que jo, segur d'això, vam desistir per manca d'objecte, perquè quan estàvem al mig del plet van aprovar el nou pla, el del 2016, van aprovar el del nou cicle. Doncs clar, vam desistir i vam interposar el del segon. El resultat no va ser gaire exitós, com veu saber, però perquè nosaltres fixàvem el cabal que ens sortia de la Comissió de Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, que penja de la disposició addicional 10ª de la llei del Plan Hidrológico Nacional. La comissió aquesta ja hi forma part la Generalitat, amb diferents organismes, jo crec que l'ACA, diferents conselleries, etc., i creiem que aquest era el cabal que havia òptim que s'havia dit per l'Ebre. Evidentment no ens van fer ni cas i van dir que el seu era el bo. I ara mateix s'ha interposat el nou contenciós contra el nou pla, aquest del 2023, del nou cicle, el tercer cicle, i ara mateix s'ha interposat, però encara no hem fet l'escrit de demanda perquè hem demanat un complement d'expedient. Bàsicament tot continua igual, més preses, i si el del primer cicle i el segon cicle eren 400.000 hectàrees noves de regadius a la conca de l'Ebre, aquest bàsicament continua igual. Tot això suposo que evidentment afecta els sediments. Si cada cop hi haurà menys aigua, evidentment no baixaran sediments. 400.000 noves hectàrees de regadius és una bogeria, però això és el que hi ha.
I quin tema més tenim? Tenim el tema del riu Siurana, que hem presentat un recurs de reposició, vam fer unes al·legacions, un recurs de reposició a la Che perquè fes complir el tema del cabal ecològic, perquè el Siurana baixa buit perquè hi ha una concessió de la presa de Riu de Canyes, que pràcticament la seca, no? I aquí hem fet un recurs, ara un recurs de reposició, primer les al·legacions, un recurs de reposició, i evidentment la Che no ens ha dit res, no? I estem esperant a veure què diu, si és que diu alguna cosa. I ja a veure on anirem, no sé, ja veurem si anem al contenciós o què es pot fer. I bàsicament és això. I el tema del delicte ambiental, de la denúncia que vau redactar? És la segona part, no? Va. Deixem veure la segona part. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, Helena, soc mediadora del 2012, però abogada de fa 25 anys, que Cándido, al sentir esta data, diu no me cuadren los números. Bueno, dir-vos que jo no soc especialista o sigui, no soc abogada especialista en dret mediambiental, però això ara també a Josep li diria que estic aprenent molt en aquesta col·laboració que fem. Nosaltres, els companys de juristes, perquè aquí també està Cándido i Raül, formem part de juristes de les Terres de l'Ebre per la Llibertat i al final som advocats i advocades del Col·legi d'advocats i advocades d'aquí de Tortosa, però som advocats de poble i no tenim una especialització concreta. Per això, quan vam parlar en l'associació Sediments, va ser dir-los nosaltres estem disposats a col·laborar amb altres perquè forma part d'un dels nostres objectius de l'entitat, de defensar drets i llibertats i també de defensar cultura i en aquest cas territori, però el que farem és donar-vos un assessorament per a conduir els procediments judicials, però com a contingut no podem fer això. La nostra tasca és sense ànim de lucre, o sigui, nosaltres no cobrem res i la col·laboració en Josep va ser navegant per este riu Ebre en una activitat que ell organitzava i quan ell va dir el que estàvem fent a l'Associació Sediments i nosaltres el que estem fent en juristes de les Terres de l'Ebre per les Llibertats, la vam constituir a l'abril, ara hem fet aniversari, a l'abril del 2018, va ser en un moment de molta revolta a Catalunya com a conseqüència de l'1 d'octubre i ens vam constituir per a defensar drets i llibertats públiques. La nostra tasca va ser de molt de treball en aquells moments, després quan va sortir la sentència, i després sí que hem tingut un moment de més paràlisi perquè han anat acabant els procediments i que us diem que estem molt orgullosos del treball que vam fer en aquells moments perquè va ser totalment voluntari i a més molt per la causa i vam estar molt a gust treballant. Després tot això va parar i com dins dels nostres objectius també està la defensa de la cultura i del territori, hem pogut fer aquesta connexió. I el que us diem, en aquell moment vam veure un atropellament judicial, com s'estava utilitzant la justícia, però és que en l'associació Sediments, que ara Francesc ho estava comentant, el que veiem no és tant atropellament, sinó una paràlisi, o sigui, de presentar escrits i de deixar-ho tot parat. I per això, que ara Josep se'n recordarà perquè d'una denúncia que van presentar a Fiscalia, el que han fet ha sigut demanar impuls processal. O sigui, serem reivindicatives en mirar que els procediments avancen. La finalitat de l'associació, estic jo representant-la, però en molts més companys i companyes, i el que fem és això, donar suport i sobretot això, defensar el territori, defensar la ciutadania, treballar en entitats del territori i la veritat és que estem molt contentes de tot el que han fet. En l'associació Sediments mirava una mica des de quan vam començar, va ser al gener del 2023, potser vam fer la primera reunió a la Sénia, abans ens havíem parlat, i des de llavors, si voleu a la segona part ho explico, hem anat iniciant procediments tant judicials, d'algo que hi ha un arxiu, i han fet procediments judicials i també instàncies
registre electrònic, en el certificat digital de l'entitat, parlant o demanant informació, demanant informació de la concessió, insistint una mica en tot això, i també ara hem acabat de presentar uns recursos d'alçada, que si a casa a la segona part ho explico. La veritat, que sapigueu els que esteu aquí quina entitat som i que estem al territori per ajudar. En gent que també veig coneguda de la plataforma del nou hospital també estem donant suport, per tant, sí, creem aliances en entitats del territori perquè és això, ens vam crear per estar al costat de la ciutadania, en aquest cas, de les entitats del territori. I a la segona part ja explico una mica més els procediments, si voleu. Vale, gracias, Isa. Pedro, ¿quieres ampliar un poco tu intervención o prefieres que te hagamos alguna pregunta? Bueno, sí, que quien quiera realizar alguna pregunta que la formule, ¿no? Yo encantado. Si habías preparado para seguir, como quieras, porque hay también intervención al final. Vale. Bueno, mejor con la suma de todos, ¿no? Al final, con las intervenciones, pues surgen más ideas, ¿no? Al final. Sí. Bueno, yo me había apuntado lo que has dicho del Esturión, por ejemplo, ¿no? Que desapareció porque no podía remontar el Ebro. Ahora han soltado unos cuantos aquí en el Ebro y las barreras más o menos son las mismas. Se supone que han hecho una escala de peces, no sé si en Xerta está terminada o no, y quitaron un poco del azud que había en la nuclear de Ascó. Pero, en fin, no sé qué esperanza de vida pueden tener estos ejemplares de Esturión, pero bueno. Después el tema un tema que nos separa del Ayuntamiento de Flix, ¿no? De la perspectiva que tienen desde el Ayuntamiento de Flix, es que es el de la demolición que has dicho, ¿no? Que para nosotros la primera opción es la demolición de la presa de Flix, por ejemplo, y ellos se oponen porque, claro, el Ayuntamiento de Flix pues, recibe anualmente bastante dinero por la existencia de la presa. Les envié la información del acto de hoy, pero creo que no hay ningún representante del Ayuntamiento de Flix ahora mismo. Pero, en fin, en otros momentos nos han hecho saber su oposición a la demolición, ¿no? Aunque yo siempre les he dicho pues, que hasta el punto de revertir la concesión, hasta ahí estamos de acuerdo, en teoría, ¿no? Que es quitarle la concesión a Endesa porque estaría extinta y después ver lo que se debe hacer. Es eso, ¿no? El procedimiento. Sí, bueno, en relación con esto último, no es quitarle la concesión, es que se le acaba al concesionario la concesión. Porque si se le quita, se incurriría en responsabilidad, habría que expropiar o no, y bueno, es diferente, ¿no? Y después, hombre, por supuesto, los ayuntamientos que tienen en su territorio grandes instalaciones eléctricas, ¿no? Pues además están unidos a una asociación exprofeso, pues a través del IBI, y encima se ha ido ampliando el IBI a golpe de sentencia a la propia presa o a las instalaciones eléctricas, pues obtienen una buena fuente de ingresos. Eso no hay que obviarlo y hay que tenerlo en la suma de costes y beneficios, ¿no? A la hora de abordar la extinción concesional. Una vez extinta la concesión, pues claro, hay que tener en cuenta lo que dice la legislación de patrimonio de las administraciones públicas. Si alguien lo quiere consultar, es el artículo 100 de la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas, la Ley 33/2003. Y además es una cuestión que no hay que alarmarse porque, eliminar y todo esto. Bueno, es que se hace hasta en el ámbito privado todos los días, absolutamente todos los días. Incluso se negocia. Por ejemplo, yo he tenido delante contratos de grandes termoeléctricas a lo largo y ancho de España que tienen unos zócalos inmensos de hormigón, con unos contratos de alquiler o de derecho de superficie en terrenos ajenos. Y claro, si la empresa quiebra, se va, se acaba el permiso, ¿qué hago yo con todo lo que tengo ahí, no? Pues se establecen garantías financieras para que cuando se llegue a su término el contrato, pues a costa del que ha hecho un uso lucrativo de ese terreno, distinto del propietario, pues se lleve a cabo la eliminación a su costa, ¿no? Pues básicamente lo que ocurre en el dominio público hidráulico. Usted se ha aprovechado privativamente de algo que es de todos, bueno, que es del Estado, que no es suyo,
y no me deje, dicho de manera muy coloquial, no me deje el muerto aquí, ¿no? ¿Qué hago yo? Porque además hay que tener en cuenta otra cuestión. He citado varias veces la reglamentación de seguridad de presas y embalses. Estas obras hidráulicas tienen unos costes de mantenimiento enormes. Se degradan con el tiempo debido a la fuerza y a la corrosión del agua, con las grandes avenidas. Eso hay que tenerlo en cuenta en el análisis de costes y beneficios. Hay unas riadas impresionantes, además que se agravarán con el efecto del cambio climático. Todo esto, además, como dijo el gran Joseph Plano cuando llegó a Nueva York, o dicen que dijo, ¿y esto quién lo paga? ¿No? Pues habrá que ver quién lo paga. Pagan el coste económico, ya no solo el coste ambiental. Y bueno, es una previsión que antiquísima en nuestro derecho, que ahora aparece plasmada en la... Lo que no puede entenderse tampoco es por qué la CHE, la Confederación Hidrográfica del Ebro, interpreta, hace como suya una teoría doctrinal del término a 99 años que está totalmente expulsada de nuestro ordenamiento jurídico. La jurisprudencia reciente y la legislación dice que el plazo máximo es hasta 75 años desde que se inició la explotación. Lo que no puede ser es que si se establece el dominio público hidráulico haya gente que entienda que hay todavía concesiones vigentes del año 36 o incluso algunas anteriores de 1890. Entonces, ¿dónde está el dominio público? Porque ya no hablo de 99 años, ya hablo de 130. Cosa que no tiene ninguna lógica. Desaparece por la fuerza normativa de los hechos, es decir, por la realidad, lo que significa el dominio público. Y luego ya hablaremos de si se lo queda la Confederación del Ebro y, por cierto, se convierte en una empresa hidroeléctrica más, como ya lo es en algunos casos, y ya se enfrenta al mercado libre de la energía y a la intervención pública en el mercado libre de la energía, que eso es otra cuestión, porque, claro, en caso de déficit lo sufraga el contribuyente y una empresa corriente pues tiene que hacer frente a sus accionistas, ¿no? Y o recuperamos el delta del Ebro y el tramo bajo del Ebro. Me remito a la famosa novela de Moncada sobre el camino de Sirga, ¿no? Y los pueblos que se eliminaron y la zona de huertas y todo esto. Y el propio delta del Ebro, al que no le llega ni el 1 o el 2% de los sedimentos que deberían llegar. Y bueno, pues toda esta serie de consecuencias, de premisas y de consecuencias legales hay que tenerlas delante de la mesa a la hora, no ya de negociar, sino simplemente de aplicar la ley, porque se supone que estamos en un Estado de Derecho. Y Pedro, Y luego hablamos del Esturión, si quieres. Vamos. Sí, no, era un apunte más que nada. Has hablado del Real Decreto nuevo sobre seguridad de presas y embalses. Sí. Para situar un poco este tema, el anterior lo que decía es que las presas privadas de concesión anterior al año 91 no estaban obligadas a presentar informes de mantenimiento anuales. Entonces, cuando desde la Asociación Sediments pedimos en qué situación se encontraban las presas del tramo bajo del Ebro, nos respondieron que por normativa no estaban obligados a presentar informes de mantenimiento anuales y por lo tanto nos dijeron que la CHE no tenía ninguna información o que no tenía esa información que estábamos pidiendo, ¿no? Entonces, sí, creo que fue al 2021 que se aprobó el nuevo Real Decreto. Tú ya has comentado que no conoces si ha tenido efectos en las presas de Mequinenza-Ribalish, pero ¿conoces si ha tenido efectos en otros lugares o no? Principalmente, además se ve en la lectura diaria del Boletín Oficial del Estado, hay un pequeño goteo, pero empresas de titularidad pública, generalmente de abastecimiento y regadío. Las particulares, muy pocas. A golpe de sentencia y a golpe de querella y a golpe de demanda penal, por, bueno, pues por ejemplo, los sedimentos es un río, en el río Eume, en el Parque Natural de las Fragas del Eume, cerca de La Coruña, entre La Coruña y el Ferrol, ahí en el norte de España, pues donde esta misma empresa hidroeléctrica pues desecaba un río salmonero. Colgo yo allí. Y con una retención de sedimentos enormes. Tenía los desagües de fondo totalmente colmatados y atorados allí, ¿no? Pues a golpe de sentencia y también una cuestión donde entra la normativa técnica de residuos, porque
creo que eran 30 metros de altura de sedimentos ahí acumulados, pues tenía prácticamente toda la tabla periódica de metales pesados y compuestos y tal, en una zona industrial aguas arriba, la central térmica de Aspontes, en La Coruña. Y bueno, pues se hizo una especie de bypass y de desagüe. Pero bueno, porque realmente era un depósito, en la opinión de algunas entidades, un depósito ilegal, un vertedero ilegal, ¿no? Esa era la cuestión, porque era un almacenamiento de residuos. Aunque no hubiese sido el productor, ¿eh? Aunque no hubiese sido el productor porque vienen de unas centrales térmicas aguas arriba. Y bueno, pues ya por lo menos en cerca de 4 kilómetros, 3 kilómetros con algo, pues fluye otra vez el Elbe después de estar 60 años desecado, ¿eh? 60 años, que se dice pronto, ¿eh? Totalmente desecado. En un sitio por donde antes iban salmones, el tramo cortocircuitado. Una presa gigantesca. Y bueno, Ríos con Vida, creo recordar que tiene un informe al respecto. Sobre el río, ponen Ríos con Vida en Google y les saldrá el informe. Y algunos sedimentos, gestión de sedimentos, más bien es por la liberación. Si en el Parque Natural del Alto Pirineo hubo, creo que era Tabascán, puede ser, o algo así, pues literalmente abrieron los tapones y para abajo todo, ¿no? Produciendo ha habido mortandades grandes de fauna en espacios naturales protegidos, de fauna fluvial, por la gestión poco cuidadosa de los sedimentos, ¿no? Y bueno, pues realmente esa normativa se la está aplicando ahora el Estado, en resumen, en sus propios pantanos, pero tengo un conocimiento, tengo pocos casos conocidos de aplicación en explotaciones hidroeléctricas o en explotaciones de aguas particulares, de otro tipo. Vale, gràcies, Pedro. Ara li tocaria a Francesc. Te voldria demanar, Francesc, a més del tema del delicte ambiental de la querella que vau redactar per a l'associació Sediments, pels dipòsits de sediments que s'estan produint, si ens podries parlar una mica, tu que ets d'allà a prop, del col·lector de salmorres del Llobregat, en què consisteix una mica així a grans trets, no? Perquè aquí crec que molts ho desconeixem, que hi ha un col·lector de salmorres al Llobregat que té com 100 quilòmetres, que és una espècie de bypass. Ja ho has explicat tu. És sembla que són les mines de Súria, que hi ha la muntanya de sal aquella, que és tot això, totes les aigües, totes les salmorres anaven al Llobregat i, bueno, estava fet i estava fatal al Llobregat, no? Encara ho està, però, bueno, perquè aquest bypass de 100 quilòmetres que va fins a la desembocadura, ara potser tu, no sé si l'han arreglat o no, però tenia moltes fuites, no? I clar, és un exemple de bypass. Totes les salmorres les agafava i les posaven 100 quilòmetres fins al delta, fins a la desembocadura del riu Llobregat, no? I sí, hi havia molts problemes perquè, clar, el Llobregat estava horrorosament per allà al Bages, estava fatal i més avall també, no? Ha millorat amb aquest aspecte, però em sembla que encara tenen problemes de tant en tant, hi ha fuites del col·lector aquest. I era per a evitar la contaminació del riu, clar. Sí, hi ha denúncies penals aquí també dels diferents associacions del Bages, han fet sí, van portar directius al judici, etc, però al final no sé com va acabar tot això, però no va prosperar massa tampoc. Perquè, a més, això és l'empresa aquesta sud-africana que explota les mines i que no hi ha manera que acabi complint la normativa, no? Perquè en la declaració d'impacte ambiental la Generalitat sempre està... Hi ha plets diversos que intenten obligar-los a que respectin millor la normativa, però no se'n surten i la Generalitat ho va blanquejant en diferents vies successives el tema i no hi ha manera que se'n surtin de que això funcioni, perquè el Llobregat continua malament en aquests àmbits. No tant, perquè hi ha el bypass, però no està òptim. Però una cosa que em va cridar l'atenció sobre aquest tema, les notícies que vaig llegir, és que aquestes mineres, les empreses que estaven generant el mal, no, pagaven la major part de l'estructura del bypass, que em sembla que té, potser que tingui 100 anys ja, o més de 100 anys. El bypass? Sí. El bypass no crec. O 50 eren. El 50 sí, però 100 no crec. Bueno, fa temps que hi ha aquest bypass, sí, però 100 anys no crec. 100 anys què seria? El 1920? No crec. Ara no recordo la data exacta, però sí que em va cridar l'atenció això, que les empreses que estaven generant l'impacte ambiental eren les que es feien càrrec de la major part de la inversió per a reduir aquest impacte, no? I aquí a l'Ebre això està a anys llum.
però tampoc el redueixen òptimament, l'impacte, perquè encara segueixen molts conflictes. Val. I l'altre tema? L'altre tema és la denúncia que va presentar l'Associació Sediments a través del Fons de Defensa Ambiental pel tema que estem parlant ara, la falta d'arribar dels sediments del riu Ebre, que com que no baixen sediments, ja que ja s'ha explicat, sigui per desaigua de fons que estan colmatats o perquè no fa aquest bypass, no arriben els sediments i que la conseqüència, ja sabeu tots, que la degradació del delta de l'Ebre, el delta de l'Ebre amb regressió, etc. Llavors, vam fer aquesta denúncia en base, nosaltres vam dir, a l'article 325 del Codi Penal. Aquest article 325 és un delicte contra el medi ambient, les penes que teòricament són de 6 mesos a 2 anys de presó, multa de 10 a 14 mesos i inhabilitació de 2 anys de professió d'ofici. Això es tracta d'un delicte que és un delicte de perill, és un delicte potencial. Això és el que diu la jurisprudència més recent. Llavors, és qualsevol conducta que vulnera les normes protectores del medi ambient i és idoni per generar un risc greu per al bé jurídic protegit, en el cas del medi ambient. Quines normes estan infringides? Doncs moltíssimes, ja podeu imaginar. La directiva marc d'aigua, la directiva d'aus, la directiva d'hàbitats, totes aquestes de les preses, la llei aquesta de canvi climàtic i transició energètica, la llei d'espais naturals, la llei de patrimoni natural i biodiversitat, la llei d'espais naturals de Catalunya de l'any 85, la declaració del Parc Natural del Delta de l'Ebre, etc. Totes aquestes normatives són infringides per això, que no arriben sediments al Delta de l'Ebre, tot això és el que passa. Per exemple, la llei del patrimoni natural i biodiversitat, l'article 79, una sèrie d'una tirallonga d'accions i omissions que infringeixen la llei, que poden infringir la llei. Destrucció d'hàbitat d'espècies en perill d'extinció, clar, si no arriben sediments passa això. Alteració de condicions d'espai natural protegit, també. Destrucció d'hàbitat d'espècies vulnerables, destrucció d'hàbitat d'espècies de l'ESPE, de la llei el llistat d'espècies en règim de protecció especial, etc. I també la llei d'espais naturals, del Parc Natural, també exposa a l'article 37 accions o omissions que constitueixin una infracció administrativa, entre elles que s'infringeix la normativa del pla especial. Tot això que hem al·legat en base a la documentació que ens vam passar a vosaltres, evidentment, per exemple, els informes que diuen que no baixen sediments, un informe d'estado de inundabilidad y vulnerabilidad de la Termo Municipal de Mequinensa o l'estudi de la dinàmica de sedimentos i biometria de precisión del embalse de Ridarroja, del grup de la Universitat Politècnica de Catalunya i de la UB, grup Fulmen. En base a tot això, és evident que no arriben sediments i passa això. Per això hem posat aquesta denúncia a la Fiscalia de Tarragona i la notícia que tinc jo avui és que jo no tenia cap notícia, però que sí, que vau anar a parlar amb el fiscal, no? Perquè el fiscal aquest, jo vaig tenir tractes i un senyor bastant, em semblava que un senyor bastant concal, una cosa és que vulgui dir que tot això tiri endavant, no? Suposo que sí que heu obert diligències d'investigació que les obertes, no? Sí. Que és la seva obligació. I després, com acabi o com no acabi, ja ho veurem. Nosaltres la pràctica que tenim, amb la de Tarragona no tenim gaire pràctica, però amb la Fiscalia de Barcelona, la provincial, que tenim molt bona relació amb el fiscal, l'Antoni Pellegrín, és que se'ls ha d'empaitar molt perquè donin informació de com està el tema, no? O sigui que se'ls ha d'empaitar perquè si no, no et diuen res. I en principi no... Alguna cosa més? No. A veure si alguna cosa... Bueno, de moment crec que està bé. No, s'hauria de fer el seguiment aquí, s'hauria d'insistir amb el fiscal. Ja veurem si prospera la denúncia aquesta, ja ho veurem. Val. I s'ha d'insistir, Sí, insistir. Tu m'insistixes a mi, nosaltres insistiré. Sí. Jo, si voleu, us faig una mica de resum perquè des que vam començar a col·laborar portem diferents procediments en aquesta tasca, no? Sí, ara.
apretat, però no els sencers. És això, insistir en els procediments. Sí que la primera vegada que vam contactar amb l'associació Sediments, ells ens van dir que havien presentat una denúncia a la Fiscalia de Tarragona i nosaltres el que vam fer va ser anar a parlar amb la fiscal en cap. Al final vam parlar amb la fiscal que portava l'assumpte i justament era una fiscal aquí a Tortosa, perquè de Tarragona ho havien passat aquí a Tortosa, i el dia que vam anar a parlar-li ens diu, mira, acabem de dictar, redactar el decret d'arxiu i ja ens van donar una còpia, en seguida els ho van fer arribar a ells i és això, una denúncia que havia presentat l'associació Sediments, que l'havien presentat el 7 de febrer del 2022, per dictar 2 fulls van estar un any. Sí. I aquí el que diuen és que aquesta denúncia, que se presentava una denúncia per delicte de risc catastròfic pel funcionament del pantà de Riba-roja, que ho arxivaven precisament perquè el risc catastròfic, el que ells interpretaven des de la Fiscalia, és que és un risc, ha de ser un risc present, imminent i no futur. Clar, aquí se parlava de que tota aquesta acumulació de sediments, en cas de que hi hagués un perill de massa pressió a la presa i que al final rebentés, tot el que portaria aquest risc catastròfic d'afectar a flora, fauna i habitants que estan per baix de la presa. I Fiscalia el que va dir, diu, cabe destacar que el artículo 350 castiga un riesgo ambiental o catastrófico real, no un riesgo indirecto o de segundo grado, y en el presente caso no existen indicios de que exista un riesgo real que ponga en concreto peligro la vida, la integritat física de les persones o el medi ambient. I se quedaven tan amples. Llavors és quan ja en Depana van dir, no ho plantegem d'esta manera com a risc catastròfic, sinó fem-ho com un risc medioambiental. I este procediment va quedar arxivat. La denúncia que va presentar l'Associació de Sediments era contra Endesa Generación S.A. únicament, però aquí també, en aquest decret, encara que és molt escuet, també parlaven que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre és responsable del manteniment que se fa en la gestió de la conca de l'Ebre i, per tant, la denúncia que s'ha presentat ja no a Fiscalia, sinó que s'ha presentat com a querella, espereu, deixeu-me situar. Teníem aquesta denúncia aquí com a risc catastròfic. Llavors, el que se va dir, anem a continuar en la via de Fiscalia, però anem a presentar-ho no com un delicte de risc catastròfic, sinó com un delicte medioambiental. I és el que vam fer, que sí que s'han obert diligències d'investigació, gràcies a la col·laboració i a l'encàrrec fet a Depana, vam tindre el que és una denúncia presentada en primer lloc per l'associació Sediments, però aquí se presenten també altres entitats, que això també és important per a crear aquestes aliances i també fer força. En aquesta denúncia, que se presenta una altra vegada a la Fiscalia Provincial de Tarragona, però en un altre tipus delictiu, a part de denunciar a Endesa Generación, també posem a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i aquí estem a EMS Rius en Vida, Associació Moviment Social Delta de l'Ebre, GPEC, Associació per a la Defensa i Estudi de la Natura, Federació Ecologistes de Catalunya, Lliga per a la Defensa del Patrimoni Natural Depana, Coordinadora Antitrasbassament Plataforma en Defensa de l'Ebre, Associació Internacional d'Enginyeria Sense Fronteres i presentem aquesta denúncia per aquest delicte medioambiental en base al delicte del 325, com ha explicat Francesc. Presentem això, obrin ja diligències d'investigació i el primer va ser fer la ratificació de la denúncia. En aquell moment teníem a l'anterior president, que no va poder anar, que va coincidir en una situació personal d'ell, va anar Josep, en Càndido, i sí, vau estar en lo fiscal, en Montreal, i vas contestar totes les preguntes que ell te va fer i te va deixar esplaiar i es va veure com molt interessat en això. Però si el dia de la declaració va ser el 10 de juliol de 2023,
hasta la data no tenim notícies de res més. I sí, estan aquestes diligències d'investigació obertes, 111-2023, i el que han fet ha sigut presentar un escrit d'impuls processal demanant que des de l'última actuació judicial, que va ser la declaració i ratificació de Joan Segarra com a representant de l'associació, que no s'ha fet res més. I estarem en això. Això és el procediment que tenim a Fiscalia després d'haver presentat una denúncia per un delicte de risc catastròfic i ara presentar-ho per un delicte medioambiental. Però el del risc catastròfic tenien una fonamentació molt ben feta per la denúncia que es va presentar primer a Fiscalia i que vam dir, anem a presentar-ho al jutjat, però en format de querella, i anem a presentar-ho també contra Endesa Generación. I això és el que se va presentar a l'octubre d'aquest any passat i que ara ens van dir que ho teníem present, que se fes la ratificació de la denúncia, però justament ara han vist que, com fa referència al pantà de Riba-roja, els fets, presumptament fets d'aquest risc medioambiental, o sigui, aquí encara no s'han posat a qüestionar si és risc imminent o què, però el que han dit és que el jutjat d'Amposta, tot i que nosaltres ho presentàvem a Amposta perquè la seu social de l'associació Sediments és a Amposta i a més ho vam estar parlant com ho presentàvem, al final han dit que ens inhibeixen, hi ha una inhibició, que vol dir que traslladen tot l'expedient a Falset. I ara ens hem de personar a Falset i anirem insistint en tot això. Aquí nosaltres a vegades ho sabem, quan un jutge o una jutgessa se troba un procediment que diu això no sé com agafar-ho i mira, puc agafar un dels motius d'incompetència del jutjat i puc inhibir-me. Doncs és el que han fet. Nosaltres sí que vam dir, mirem a veure si podem lluitar per aquesta competència a Amposta, però si s'ha decidit això perquè ja el jutge, en aquest cas, que ho porta, no ho veu, que s'hagi de jutjar aquí, inhibit allà. Això són els procediments principals que estem portant a terme, però com també està l'extinció concessional de la central hidroelèctrica de Flix, que aquí ho ha explicat molt bé el ponent Bufau, hi ha una concessió de 75 anys que diguen que ja està pròrroga perquè han fet tota la via administrativa, o sigui, de demanar informació, i sí que hi ha una resposta del Ministeri, que primer no hi havia manera de que ens contestessin, i al final el Ministeri per a la Transició Ecològica i el Reto Demográfico sí que ens contesten, aporten aquí documentació molt antiga de la concessió i tot, i al final diu, en respuesta a la solicitud primera se informa que el plazo concesional de la central hidroeléctrica de Flix finaliza el 20 de junio de 2047. Claro, ho allarguen tot. No siendo el transcurso del plazo concesional en estos momentos y conformidad con el artículo 53 del Real Decreto Legislativo que motiva la incoación del procedimiento de extinción. Y aquí s'acaba tot. Respecte a la segona qüestió, se informa que la gestión de sedimentos y apertura de las compuertas de agua se corresponde con los trabajos de gestión y explotación del aprovechamiento, que per altra banda diu que sí, que està tot fet de forma correcta, però que tampoc no acrediten res. I a partir d'esta resolució, el que han fet és se ens va donar trasllat d'una fonamentació de recursos d'alçada i el que han fet mitjançant la representació que tenim de juristes ha sigut presentar dos recursos d'alçada. Un s'ha presentat a la CHE, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i això ho vam presentar el 16 del 2 del 2024, encara no tenim resposta, i després també al Ministeri per a la Transició Ecològica i el Reto Demográfico. Això respecte a l'extinció, i després ara també estem, perquè també és un tema que esteu treballant, del 25% de l'energia que tindria que revertir. Això, vosaltres sabeu millor els conceptes, però si preparem un contenciós administratiu, perquè també en via administrativa han hi hagut diferents peticions de que ens informessin i al final tenim silenci negatiu. I bàsicament és el resum de tot el treball que estem fent. Sí, bon resum. Hi ha una cosa que és que quan vam presentar aquesta denúncia per risc catastròfic la primera vegada, que primer la vam presentar a Madrid, de Madrid la van enviar a Tarragona, de Tarragona a Tortosa i a Tortosa la van arxivar. Estava Ramon Nadal com a advocat que ens donava suport, de fet era el secretari de l'associació, que ara és regidor d'Urbanisme en Amposta i no té gaire temps ja per a col·laborar en nosaltres, pobre Ramon.
En fi, en aquell moment, quan vam presentar aquesta denúncia, no vam adjuntar els informes que havíem encarregat, que vam contractar a César González Cebollada, que és professor d'enginyeria a la Universitat de Saragossa, i l'informe explica que hi ha diversos indicis que mostren que segurament no s'han utilitzat mai els desaigües de fons de les preses del tram final del riu, inclosa la de Mequinensa també. Una d'aquestes proves era el periodista Jordi Marsal de l'ACN, que va trucar a l'empresa i Endesa li va dir que no els havien obert mai en càrrega d'aigua, els desaigües. Obrin una comporta d'una part de la paret de la presa, la tanquen, després obrin l'altra i la tanquen. No obrin les dues a la vegada i, per tant, no se sap si pot circular aigua per dins del desaigüe. Llavors, clar, si no sabem si pot circular aigua, com sabem si allò està en bon estat i es pot utilitzar en cas d'emergència? Perquè l'empresa, el que li dia a Jordi Marsal és l'utilitzaríem si hi hagués una emergència. Però, clar, com sabem si ho podrem utilitzar si hi ha una emergència si no s'utilitza abans, si no es fa un manteniment i no es fan unes demostracions, etc. Llavors, el fiscal, quan vam anar a Tarragona, en Càndido, a parlar amb el fiscal Monreal, ens preguntava què creiem que podia fer ell en aquest tema, perquè va dir el delicte ambiental és complicat, però què creieu que podem fer, què podem demanar? I li vam dir, la qüestió dels desaigües de fons, per exemple, se'ls podria apretar perquè demostren si el mecanisme està en bon estat, perquè la qüestió és que si el mecanisme no està en bon estat, segurament s'està comprometent la seguretat i ells, segons la normativa de seguretat, estan obligats a que els mecanismes de les preses estiguen en bon estat. Però, clar, si ningú els obliga a demostrar que ho estan, una mica, aquesta és la paradoxa. La norma diu una cosa, però ningú demostra que allò sigui segons ho exigeix la norma. En fi, això, que al presentar-la ara, que ara està al jutjat d'Amposta, veritat, l'Ebre, que és Isabel Escobar, que ella també voluntària, però ella no treballa al partit judicial, llavors, sí, és l'inconvenient ara que trobem, però, a veure, és solucionable, saps? Vull dir, no tindrem cap problema. No, pel tema aquest del processal, a veure, no cal, podeu acollir les associacions al benefici de justícia gratuïta. El procurador és... Nosaltres ho fem de la següent manera, el procurador és gratuït i l'advocat renuncia a cobrar. Amb la qual cosa el sistema per funcionar és aquest i a més això té el gran avantatge que si perds, que a vegades es perd i sovint, t'estalvies les costes, que poden ser molt importants. Us heu d'acollir el benefici de justícia gratuïta. Fantàstic, veus? Perquè s'han de fer esdeveniments així. Sí, nosaltres també ho coneixem, això. Sí, nosaltres, ja no cobrem. I llavors, quan, nosaltres ens ha passat, quan tens un client que te contracta de forma particular, però ve en una situació més precària, llavors nosaltres comuniquem al jutjat que aquell client continuarem nosaltres portant l'assistència jurídica, però que ho farem de forma gratuïta i que li designen al procurador. Llavors, sí. L'únic això que també mirem si hi ha alguna companya o company, a Barcelona al final no teníem companyes que estaven dins de juristes, però al final també han volgut treballar en nosaltres de forma altruista i això. Llavors, si la trobem bé, llavors normalment, particularment jo els procediments, jo tiro endavant. Si veig que hi ha maldades, llavors és quan ja dic, sí, acollim-nos entitat a la justícia gratuïta. Es va parlar aquesta llei d'Arus, que diuen, del conveni d'Arus, la llei 27/2006, d'accés a... Les associacions no van per la llei aquesta. Van per aquesta llei, no van per l'altra. Això genera bastants conflictes als col·legis d'advocats
que són els que t'han de reconèixer en primera instància tot això perquè no estan acostumats a això. La justícia gratuïta és normal i altres temes, divorcis, violència, etc. Però al final te'n surts. S'ha d'anar per aquesta llei per demanar aquest benefici. Esto, Pedro, también creo que tú lo conoces bien, ¿no? En Ríos con Vida, este principio de justicia gratuita, Sí. ustedes están declarados como de interés público, ¿no? De utilidad pública, sí. Se reconoció por parte del Ministerio de Justicia el carácter de utilidad pública a esta entidad, Ríos con Vida, y eso, como ya se acaba de decir, implica una cuestión muy importante porque en la jurisdicción contenciosa existe el criterio de condena en costas desde el punto de vista objetivo, es decir, el que pierde paga. Y queda los jueces, bueno, pues hasta 2.000 euros, hasta 4.000 o lo que sea, para una pequeña entidad, esto puede resultar no solo el pagar sus propios abogados, sino pagar el coste a la parte contraria, pues una carga muy importante, además de un freno. Entonces, una de las cuestiones de la justicia, de la utilidad pública, es que no hay condena en costas. A pesar de eso, en algunos casos que ha perdido esta entidad, te condenan en costas y luego hay que recurrir otra vez y bueno... y caso por caso que te reconozca la justicia gratuita, cuando hay un convenio internacional de acceso a la justicia en materia ambiental, convenio de Aarhus, una directiva europea, una ley nacional, bueno, es como el mito de Sísifo, ¿no? Llevar la piedra arriba que se te vuelva a caer y vuelvo arriba, abajo, así, ¿no? Pero últimamente ya hay sentencias muy importantes que reconocen, bueno, pues este increíble beneficio, ¿no? Que además la condena en costas se puso con un fin primordial, era servir de freno económico a la interposición de recursos. Que también hay que tener en cuenta que se interponían muchos recursos de manera temeraria, ¿no? Simplemente para fastidiar, ¿no? O para alargar una situación, pero bueno, hay entidades reconocidas con una larga trayectoria, bueno, pues la mala fe, es presuponerla de manera general, pues por lo menos discutible, ¿no? I el principi de justícia gratuïta i la utilitat pública són la mateixa cosa o no? No, però em sembla que no cal, Em sembla que s'ha declarat d'utilitat pública, em sembla que no és necessari, No, millor. S'ha de mirar, no? Sembla que no, Sembla que en dos anys hi ha uns terminis, 2 anys és constituïda, etc. Em sembla que no cal estar declarat d'utilitat pública. M'estan donant molta alegria avui. Bueno, trobo que anem bé de temps, però pot ser un bon moment per a obrir torn de paraules per als que vulgueu intervindre. Càndido, tu que vas vindre a Tarragona, quan tornem a Tarragona? Bueno, el que tu dies abans, que Ignacio, lo fiscal de Medi Ambient, Ignacio Bonreal, pues sí, pues va atendre molt bé, crec que molt bones paraules, però diu obras son amores i no buenas razones, no? I per tant d'obres poques, no? Fins i tot hem tingut que presentar l'escrit d'impuls processal, que és, com vulguem dir, que espavileus, que fa mesos que no mos dieu res, no? Per tant, bueno, és complicat. Jo entenc que allò sempre s'ha dit, de la lluita de David contra Goliat, pues una mica, sí, nosaltres crec que ens trobem en aquesta situació de lluitar contra una empresa molt potent i molt forta i nosaltres som David. Llavors, bueno, intentem i no renunciem a continuar lluitant i a veure si podem aconseguir alguna cosa. El tema que diu el company de costes, nosaltres ho fem tot de moment penal i en penal ja saps que si no hi ha condena o si hi ha un arxiu, no hi ha condena en costes i, per tant, sí que és veritat que si s'ha d'emprendre el contenciós administratiu, valdria la pena també assegurar-vos això de la justícia gratuïta. Ximo, has arribat tard, però has arribat, És que Ximo és de GP, que ha dit que t'estàvem esperant, que segurament arribaries. Los altres, voleu comentar alguna cosa? Manolo normalment se reserva pel final, però... El principal problema que jo veig
A banda de l'escassetat d'advocats que ens puguin ajudar, que poguéssim... Nosaltres hem estat molts anys pràcticament en Depana i perquè per aquí no hi havia gent especialitzada i tal, no? Però el principal problema que hem vist és que sempre hem aportat documents i hem aportat estudis fets per catedràtics, per món acadèmic i tal, que moltes vegades no s'han pogut signar perquè ho signava un altre per motius laborals. O sigui, l'època dorada nostra va ser quan estaven Antonio, Abel, Pedro, Javier, quan estaven tots estos que firmaven el que fes falta, però últimament hi ha una certa precarietat en el món de la investigació, no? Que fa que no firmin documents. Llavors, la mancança més important que he vist, i és una cosa que me preocupa i que hem de tractar, és que hi ha un efecte determinat per la gestió hidràulica que hi ha, no? Hi ha un efecte determinat per l'ús dels embassaments. Però hi ha unes responsabilitats en la gestió del territori que no estan fent res. Per exemple, nosaltres necessitàvem, per una denúncia a Brussel·les, necessitàvem un informe d'una entitat del Delta que testifiqués que hi havia una afectació. No diem quina. Va ser impossible. O sigui, no és el mateix aportar un informe d'un catedràtic determinat que un informe d'una entitat pública que tingui un poder institucional, no? Llavors, d'alguna manera, som els ciutadans del carrer, els ciutadans a peu, que donem la cara i que té que manifestar la seva gestió no ho fa. Llavors, és un tema polític, no? Que és el que nosaltres intentem corregir amb la pressió ciutadana. És a dir, si nosaltres no ens ajudeu, nosaltres lluitarem contra vosaltres, no? Però que és jo penso que en el temps que estem venint de canvi climàtic, d'emergència climàtica, que cada vegada això es ficarà pitjor, hi ha una falta de responsabilitat. I jo, en plan bona persona, penso que a política ebrenc això li cau molt gran. Crec que això li cau molt gran, no? Vull pensar-ho així. Però és la mancança més forta. No és el mateix anar a una denúncia firmat per la Plataforma en Defensa de l'Ebre que anar a una denúncia firmat per Parc Natural del Delta de l'Ebre. O de la Conselleria d'Acció Climàtica i tal, no? Aquesta és la màxima preocupació. I ja està, no sé si ajuda. Perquè, Manolo, en les accions judicials que s'han fet des de la plataforma, l'administració local no ha anat en batres? L'administració local el que ha fet ha sigut apunteu-nos i hem ficat el nom. I ja està. No ha fet absolutament res més. Llavors, els recursos i tal els assumim sols. Inclús la qüestió econòmica pràcticament l'assumim nosaltres. Llavors, hi ha una espècie de dir sí, tothom veu la problemàtica, veu el que hi ha, però no acaben de donar el pas de dir aquí estem l'organisme concret que li dona una certa, no serietat, però sí una certa institucionalitat. I això a Brussel·les sempre hem que és tremendament important i nosaltres el màxim que hem presentat han sigut informes molt ben redactats, molt seriosos, fets per gent de molt de prestigi que no l'ha pogut firmar. Perquè treballen a l'administració o perquè no tenien la seguretat professional que tenien Pedro, Javier, Abel, Antonio. No tenien... És una etapa diferent, una certa precarietat institucional, no? Quan l'administració, a més, és la que ha de defensar l'interès públic. O sigui que la ciutadania podem defensar l'interès públic, però no deixem de ser ciutadans particulars. Llavors, és l'administració. Sí. De fet, me consta que Josep Maria Franquet i altres tècnics van presentar una denúncia contra l'Estat per l'afectació que tenen una sèrie de particulars propietaris de terres al Delta, al litoral del Delta, i tot i que alguns d'ells tenen proximitats en sectors de la taula del Delta, no? Els de la taula del Delta, no. La taula del Delta en si, com a entitat allò supramunicipal que junta els ajuntaments i les comunitats de regants, no va voler donar-los suport a la querella. Perquè suposo que la taula del Delta, que com sabeu és aquesta entitat que es va formar després del... Bueno, ja estava abans del temporal Glòria, no? I van aprofitar l'onada del temporal Glòria per a fer públic el seu pla. Tenen la seva estratègia, no? I com nosaltres hem denunciat sempre,
des de que ens van ensenyar el pla uns dies abans de presentar-lo, és un pla fet per a actuacions al litoral. I punt, perquè us ho vam dir des del primer moment. Aquí el que consta en aquest pla com a àmbit d'actuació, a la pàgina 2 o 3, fica àmbit d'actuació, Delta de l'Ebre. Si tu vols fer un pla de defensa del Delta, clar, des de la nostra perspectiva i suposo que totes les entitats que estem aquí, has d'actuar també el riu, no? Perquè el Delta se nodreix del riu, però ells passen completament del riu. El poc que fiquen al pla este Delta, que és el que defensen sobre el riu, és que el tema dels sediments sí, però és molt complicat, és algo per a llarg termini, en fi, és algo ficat allí per a fer veure que els ho preocupa, però que realment ja es veia que no tenien cap intenció de fer res sobre això. Sobre els sediments, la directora general, la María Jesús, que era la presidenta de la CHE, ara és la directora general d'Aigües del Ministeri. I en l'emposta vam poder parlar amb ella un bon ratet. Nos va dir que nos olvidéssim del tema de sediments, que es muy complicado, que esto es muy difícil y que traía una consecuencia de muchos problemas políticos y que nos olvidéssim del tema de sediments. Si ja la persona que gestiona ja diu que no pensa enfocar, posa dificultat a lo que seria la tramitació de denúncies o d'informes i tal, no? Però no hi ha voluntat de gestionar els sediments perquè això comportaria un canvi de gestió al riu i no hi ha voluntat d'un canvi de gestió al riu perquè d'alguna manera el riu està segrestat. Està segrestat per interessos econòmics, polítics i està sent utilitzat com una moneda de canvi, que és el que estan intentant. Ara sí, interconnexió de xarxes i estem tots així pendents d'això, quan el transvasament s'està fent pel Jalón. S'està fent per Saragossa, cap al sud. Però, llavors, és una mica una estratègia que ens obliga a la gent de les Terres de l'Ebre a estar alerta, ens obliga a connectar amb els serveis jurídics que facin falta i tota l'ajuda ser ben rebuda, però trobem a faltar, per exemple, això, implicació tècnica. Si volen que no sigui política, però un informe tècnic del parc natural de com afectaria la falta de sediments a l'estabilitat del delta, això valdria moltíssim i això amb un director general de Medi Ambient que ja no està de la Generalitat ens va dir que això era molt interessant però que ells no ho farien per les implicacions polítiques que portava de confrontació en l'Estat. Llavors, en aquesta filosofia ho tenim magre i nosaltres estem mentalitzats en que ho tenim magre i estem mentalitzats en que plantarem cara i que ens mourem i que això acaba de començar, però jurídicament ens dificulta bastant perquè, per exemple, l'última vegada que vam estar al Suprem va vindre un especialista, com seria? Sí, un especialista que no tenia res que veure amb el tema de l'aigua. Li van fer 4 preguntes molt concretes i no les va saber respondre perquè els que havien redactat els informes no ens podien acompanyar. Són les mancances del moviment social, que les cobrim amb l'espenta i amb la perseverància i les cobrim en que d'alguna manera intentem tirar el destructor d'això cap endavant, però és fotut, és complicat. Però mos sortirem, Nosaltres només com un apunt, no és que no ens oblidem i no ens oblidarem del tema dels sediments, perquè quan pràcticament no es parlava d'aquest tema el vam començar a tractar en intensitat, quan hi havia gent que s'ho prenia una mica cachondeo i òbviament no és cap cachondeo. Jo crec que per aconseguir aquests informes que fan falta de gent en prestigi hem d'aconseguir els recursos nosaltres i els hem d'encarregar nosaltres, els informes, perquè l'administració ja s'ha vist i com tu expliques, Manolo, no tenen intenció de fer-ho. Llavors, en la mesura del possible ho hem de fer nosaltres. Nosaltres, com a mínim, a sediments el que hem fet és, a través dels llibres que hem fet, aconseguir recursos per a pagar aquests informes i això és el que podem seguir fent. Però, clar, una cosa és tindre un informe més, que no serà el primer ni l'últim, i una altra és que l'informe després tingui un impacte jurídic o polític, perquè si políticament no tenen intenció. I el que he vist jo des dels governs, quan han arribat al govern els partits com Esquerra Republicana, per exemple,
és que pacten altres coses. Els donen suport allà a Madrid i pacten altres coses que per a ells són prioritàries i això no és una prioritat per a ells. Llavors, el Xerta Sénia, per exemple, sembla que és més prioritat que això. Una cosa, reblant el que havia dit Manolo, el dia que es van reunir amb la directora general d'Aigües, aquella senyora i un que l'acompanyava van tenir la santa patxorra de dir que amb els sediments que era difícil però que estaven fent coses, perquè a Mequinensa agafen els fangs davant del camp de regates i es passen a l'altra part del riu. I va dir que això era un estudi que feien dels sediments. O sigui, ja no el tiraven avall de la presa, sinó que traien davant del camp de regates i el posaven a l'altra part del riu. O sigui, que no valia per res. Però és això, es posa una medalla i diu no, estem fent coses pels sediments, que és una prova pilot. O sigui, que a part, amb aquest aspecte es prenien el pèl de totes. Hola, sí. Bueno, des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre també estem intentant, ens hem convocat com a guardians del riu i tenim l'interès, la ILP, vull dir, aquesta iniciativa legislativa popular, que és com una pastanaga, però que sigui com un horitzó, perquè entenem que no és només el tram final, sinó que és tot el riu. Llavors, ho dic perquè justament fa 2 dies me van convidar a participar a el que és l'inici d'un projecte que ho impulsa la Universitat Pablo Olavide de Sevilla. Hi ha 4 universitats i una altra entitat i una de les coses o un dels objectius és protegir els espais naturals del Guadiana, del Guadalquivir, el Delta de l'Ebre i ara no recordo quin altre. I estava també la gent del Mar Menor, que és una història d'èxit perquè han aconseguit la ILP. Per tant, vull dir, és aquest impuls de les universitats que també sembla que tenim idea, no podem posar data, de fer una jornada a Saragossa per aquesta idea que estic compartint de que realment és tot el riu. Vull dir, si no aconseguim trobar complicitats des de les diferents regions del riu, ho tenim molt difícil. I potser en aquest moment hi ha un cert ambient i després que el Mar Menor, com he comentat, hagi aconseguit la ILP, de que val la pena respectar, cuidar, defensar els nostres ecosistemes. I de moment tot això és molt inicial, per tant, no sé què passarà. Però la trobada a Saragossa, la jornada la farem. I allà estarem la plataforma i totes les comunitats. Gràcies. Hi haurà temps de lleure o no? Si hi ha temps de lleure jo vinc també. El lleure serà el rato del viatge al cotxe. Jo volia dir una cosa que, per ser una mica optimista, és que jo me'n recordava i és veritat que la Fiscalia Provincial de Barcelona es va querellar contra Endesa l'any 2021 per les línies elèctriques i la mortalitat d'aus. No sé com està el tema i si ha prosperat gaire, però la Fiscalia es va querellar contra Endesa, amb la qual seria pràcticament els mateixos. Aquí també s'haurien de querellar contra Endesa, no? Doncs es pot querellar contra Endesa. Si es vol, es pot. Pedro, ¿cómo estás? Todavía no sigues, ¿no? Bueno, hacer un pequeño comentario sacando mi pata profesoril, de Derecho Administrativo. Y cómo aquí se ha dicho, la administración pública representa el interés general y todo esto. Bueno, sí y no, o sea, no. Vamos a ver, existe la figura tratada desde economistas, que es la captura del regulador. Dicho de una manera más clásica y más castiza, el alguacil alguacilado, ¿no? Es decir, o quien vigila al vigilante. Es decir, la persona que debería estar vigilada es el que vigila al vigilante. Y tenemos los casos de las puertas giratorias o de la confusión de intereses, ¿no? Ya dijo Eisenhower, o no sé quién, que lo que era bueno para la General Motors era bueno para Estados Unidos y viceversa. Y un alto cargo jurídico de un ministerio dijo en un acto público en el que asistí que un alto cargo de una empresa eléctrica
Bueno, le refrendó la declaración del responsable eléctrico que decía que ellos también eran administración pública. Y yo decía que no. Vamos a ver. Es decir, es que se lo creen. Lo mismo que una federación deportiva se cree que es la administración pública también. Que no, que es una entidad privada. Otra cosa organiza ligas y no sé cuánto. Pero son entidades privadas, legítimas, por supuesto, defendibles, por supuesto, pero cada uno en su sitio, ¿no? Es decir, lo que es bueno para el accionista de una compañía eléctrica es bueno para Tierra del Ebro y el Delta. Pues esa es la pregunta, o parte de la pregunta. A lo mejor resulta que no. O para el cobro del IBI del ayuntamiento respectivo por la explotación hidroeléctrica. Eso también hay que preguntarse. O el 25% que deberían entregar de canon. Claro, de canon, el canon, todo esto, sí. ¿Que dónde está? Cuando se unieron las concesiones, ya desde hace muchísimas décadas, ¿no? Y después hay otras cosas que son hasta de pellizquito de monja, sí. ¿Recuerdas, José Juan, que nos cobraron una pequeña tasa de 50 euros, 70 euros por un informe que no se pidió? Eso de pellizquito de monja, vamos, es una cosa tremenda, ¿no? Pero bueno, ahí está. Recursos económicos administrativos. Una cosa ya de locos, ¿no? Pero bueno, ahí está. Sí, yo coincido plenamente en la lectura que hacía Manolo también sobre la inacción de las administraciones aquí del sur de Cataluña, ¿no? Porque, y lo decimos continuamente, ¿por qué no se suman a denunciar todo esto que estamos denunciando? A los medios se lo decimos cada vez que hacemos una rueda de prensa, porque es increíble, ¿no? Que ellos que deberían representar a todos los pueblos de aquí, de la zona baja del Ebro, pues no hacen nada. Y en el tema de la seguridad, por ejemplo, pues, a ver, ya no es pedir que bajen sedimentos. Es que es una cuestión de que las presas estén en buen estado para garantizar la seguridad de todos los pueblos al lado del río, como Tortosa, Amposta, los pobles més grans aquí de Terres de l'Ebre. En fin, pero tú como estrategia, Pedro, siempre me dices que es cuestión de ir picando, ¿no? Como un conjunto de abejas que van picando. Cándido ha hablado de David contra Goliat, pues ir picando a Goliat, ¿no? Pam, pam, desde diferentes lados y a ver qué pasa. Bueno, he citado en mi ponencia anterior, en la charla anterior, al principio, una cuestión que es, por ejemplo, la aplicación de la ley de responsabilidad medioambiental, donde el operador, en este caso Endesa, pues tiene, en virtud de la aplicación de esta norma, que viene de una directiva europea, pues responsabilidades muy grandes, ¿no? De las que hacerse cargo, en donde están sus actividades de prevención de daños, de evitación y todo esto. Y para empezar, la propia cuestión de su concesión, que ya sí hace 70, 80 años, 90 casi, se hablaba de la gestión de sedimentos, pues habrá que exigirle cuenta y razón del cumplimiento de la gestión de sus bocas de desagüe y toda esta serie de cuestiones. Y además, otra cosa, en la antigua concesión se hablaba de permitir el tráfico fluvial, donde están las esclusas y todo eso. ¿No? Y se puede ir picando, por ejemplo, ¿qué hacemos con el esturión? Es una especie declarada oficialmente extinta y la Ley de Patrimonio Natural y Biodiversidad establece medidas para volver a traer esta especie aquí. Otra cosa es que si se hace una suelta, pues se lo termina merendando a los siluros, ¿no? Pero bueno, eso es otra historia. Pero bueno, vamos a ver qué hacemos con el azul de Xerta, con el azul de Ascol, qué hacemos con la temperatura del agua en Vandellós, con los sedimentos para la freza de estos animales. Bueno, pues pequeñas cuestiones, ¿no? Pequeñas cuestiones. Y prueba y error, ir tanteando. Ir tanteando. Y que esto no es, como sabemos, de hoy para mañana ni de hoy para 5 años. Quizás de hoy para 10, posiblemente. Posiblemente. Pero lo que no puede, lo primero que hay, no puede admitirse es que es una cuestión ya seria, tratada, admitida, con una consolidada en definitiva, ¿no? Que es el cómputo del plazo. No me pueden decir que Flix tiene una concesión que acaba en el 2047. O sea, no. No. Ya acabó el año pasado. ¿Está?
En aquest tema sí que tenim clar que presentarem un contenciós administratiu també per l'extinció de la concessió de Flix. Ximo, vols dir alguna cosa? Sí que heu parlat de la querella per perill catastròfic. Després, aquesta sembla ser que ha quedat arxivada, no? Pel que heu dit. Però l'hem tornat a presentar en els informes, adjuntant els informes. I després la de delicte mediambiental, no? Què podeu dir d'esta? O sigui, en quin procés està? Que em sembla que ho heu dit ja. I quines probabilitats té de tirar endavant? O què teniu pensat fer? El que me va preguntar el fiscal és què pensàvem, ens va preguntar què pensàvem que es podia fer en aquest tema. El que passa és que quan me va agafar declaració va fer sortir, no sé per què, això és el procediment que fan, que me va deixar tot sol a mi dins parlant en ell, no? I me va preguntar què pensava que podíem fer i li vaig dir que el tema dels desaigües, no? Que demostressin, que es podia exigir d'alguna manera que demostressin en quina situació se troben, però no que ho diguen de paraula o que facin ells mateixos un informe, sinó que ho demostren, que hi hagin proves d'obertura en càrrega de les dues comportes a la vegada i a veure què passa, si hi ha un tap de sediments allà com pensem que és possible que hi hagi o no. Perquè també treballadors de les centrals ens han dit, gent que va estar 40 anys treballant a les centrals, que no les obrien mai, aquestes comportes, perquè haguessin suposat una despesa de manteniment i llavors a l'estar tants anys d'obrir-les no sabem ben bé quina situació es donarà a l'obrir-les, etc. Però, en fi, llavors també vam demanar, justament per un consell que ens vau donar a vosaltres, Javi, ens va aconsellar que en lloc de ser la Guàrdia Civil qui investigués, que demanessin que fos la unitat dels Mossos d'Esquadra, perquè crec que en el tema del Hard Rock vau tindre millors resultats en la investigació dels Mossos. Llavors, jo li vaig demanar això, que si podia ser que ho investigués Mossos d'Esquadra. I recentment hem presentat aquesta sol·licitud d'impuls processal, ara sí que ho he dit bé, i no hem tingut resposta, però això ho vam presentar potser fa 2 setmanes, la sol·licitud d'impuls processal. Polet, avui estàs molt callat, avui, eh? Però jo soc vell, pagès, tonto i sord. Me entero de la veritat del que dieu. Però tinc clar que el delta està desapareixent per culpa de la retenció de sediments que fan Mequinensa i Riba-roja. Claríssim, des de sempre. I això hi ha un culpable. Hi ha algun culpable de que el delta estigui, un dels espais biològicament més rics d'Europa, estigui desapareixent per culpa de 2 preses. Això per mi és insuportable i que jurídicament se busca la solució, apareix molt bé i inclús crec que s'hauria d'anar a nivell europeu. O sigui, no pot ser que un espai de la riquesa del Delta de l'Ebre estigui desapareixent per culpa de la retenció d'uns sediments que fan aquí. I el Delta de l'Ebre, si arriben sediments, a pesar del canvi climàtic, si entren sediments pels arrossals i es fa pujar, això és fàcil, és facilíssim, se pot salvar inclús del canvi climàtic per molt que puja la mar. O sigui que l'espai més salvable que hi ha a Europa se n'anirà a pique per culpa d'uns sediments que es queden aquí dalt, que a més allà dalt fan nosa també. O sigui, jo crec que s'ha d'anar jurídicament contra qui sigui i s'hauria de buscar inclús la implicació europea contra això. Pedro. Ah, sí, Pedro. Hay otra medida, es que gracias a la Directiva de Hábitat y con una jurisprudencia cada vez más importante, más activa, ¿no? Más positiva, se están estableciendo medidas de conservación muy activas porque los llamados que cité antes, los objetivos de conservación de la Red Natura 2000 son de obligado cumplimiento, incluso por acciones que tengan lugar fuera. El caso, por ejemplo, hay una sentencia importantísima que es la sentencia de las minas del Alto Sil, en referencia a España, en León, de aunque la explotación estuviese fuera, si tenía una afección a los objetivos de conservación jurídicamente vinculantes, priman eso. Y otra cuestión, ya hay jurisprudencia española
que dice que, por ejemplo, en materia de agua, si hay un espacio natural protegido por la Red Natura, lo que se tiene que, en materia de caudales ambientales, sedimentos, sueltas de agua, por ejemplo, que no te suelten el agua de golpe que arrase el río abajo, etcétera, lo que prima es el conjunto de objetivos de conservación de ese espacio natural protegido, no lo que diga el plan hidrológico. Lo que prima es la zona CEC, la zona especial de conservación, la Red Natura 2000. Porque ella además tiene primacía. Es una norma europea frente a la de cualquiera de los Estados miembros. Y bueno, esa sería otra vía a intervenir. Y si se utiliza la vía del contencioso administrativo, que se eleve una cuestión prejudicial al Tribunal Europeo de Justicia. Y bueno, yo creo poco en las denuncias, en las quejas ante la Comisión Europea, porque como a mí me han archivado todas, pues ya uno, no sé si la oficina de la Unión Europea en España pues está por la labor, ¿no? Pero ese filtro es tan túpido que apenas deja pasar nada, ¿no? Pero bueno, en el trabajito de gota a gota, pues no hay que descartar ninguna vía. Eso también es posible, ¿no? Y además es una vía jurídica bastante contundente, la Directiva de Hábitat. Por eso la quieren derogar o descafeinar, porque es muy contundente, claro. Vale, pero ¿tú cuándo tienes tiempo para ir a Bruselas? Últimamente poco. Vamos a agendarlo, ¿vale? Pero se puede hacer a través de, bueno, DEPANA es una gran organización, a través de ADENA, del WWF, a través de la Oficina Europea de Medio Ambiente, que es como la gran federación de entidades europeas, el fondo yo qué sé, el Client Earth, es decir, hay maneras, se puede hacer. Vale, así no te apuntas, ¿no? Y yo no digo nada, todavía no, porque estoy realmente saturado. Tengo una lista de encargos ahí y de trabajo propio de mi universidad tremendo, ¿no? Pero bueno, y además hay otra serie de cuestiones, preguntas parlamentarias, etcétera. Es decir, que no decaiga el asunto. Que no decaiga el asunto, ¿no? Una cosa jo. DEPANA a la via europea li ha funcionat una vegada i li ha funcionat bé, que és aquesta vegada que tenim el Delta Llobregat, que tenim després de la queixa, la denúncia, etc. a Europa, al final ha arribat, fa 2 anys, va arribar la carta d'emplaçament de la Unió Europea per insuficient protecció del Delta Llobregat. Infracció de 3, si no m'equivoco, 3 articles de la directiva Habitat i un de la directiva AUS. I això està pressionant molt. Evidentment, no acaba de funcionar perquè hi ha tantes pressions sobre el Delta Llobregat que no hi ha manera d'acabar d'aprovar l'ampliació de la FEPA, no? Però si això segueix així, després el següent plaç, després de la carta d'emplaçament, va haver el dictamen motivat i si no fan cas ja venen les sancions econòmiques. Nosaltres ja anem ara a veure si ja fan el dictamen motivat, perquè no hi ha manera que tiri endavant. El govern de la Generalitat no acaba d'aprovar l'ampliació de la CEPA. O sigui, és una via que funciona... Em sembla que ara són més estrictes, ara filtren molt més que abans, per això. Pedro. Bueno, no quiero pisarle el turno a nadie, o sea, si, no sé, solo veo... Tranquilo, adelante. La espalda de más participantes, no de asistentes. Bueno, hay otra medida, por ejemplo, si hay ayuntamientos reticentes, ¿qué planes de protección civil tienen ustedes? ¿Cómo responde ante un caso de emergencia? La vía de la protección civil, que es una competencia municipal. Es decir, hay que ir acotando el terreno, cercando. Porque luego nadie se hace responsable, ¿eh? Y no solo hablamos de sedimento o de desacumulación de sedimento. ¿A qué grado de limpieza ha quedado lo de la electroquímica de Flix? Con esa retirada, ese proyecto faraónico, ¿no? De retirada de sedimentos tóxicos. A ver cómo de limpio o cómo de sucio está, ¿no? Yo lo que hace referencia a Europa, el tema Natura 2000 es muy potente. Es muy potente y creo que se podría exprimir a nivel europeo el tema de Natura 2000. Hi ha algú més, Ximo? No sé com anem de temps, Helena. A quina hora hauríem d'acabar? Ah, vale.
Pues si voleu... Vale. Simó. Bueno, seré ràpid perquè el que pregunto una mica és... Pregunto per desconeixement, no? Per ignorància. Perquè la via que s'ha fet ha sigut la via de perill i de medi ambient, no? Jo no sé si en altres sectors hi hauria alguna forma de presentar alguna cosa. No sé, se m'ocorreix, per exemple, agricultura, no? Estem parlant a cap i a la fi, de la desaparició no són 300 i pico quilòmetres quadrats, perquè és menys el que es cultiva, però moltes sí que possiblement acabarà sent estèril, no? I també la pèrdua no és salut pública, però sí que és la pèrdua del lloc on tu vius, no? Perquè si al final la cosa, la gent d'aquí, de fet ja ho diu el govern, no? Que Delta de l'Ebre possiblement seran els primers refugiats climàtics de Catalunya, no? Llavors, en tema de població i tema d'agricultura, per exemple, no hi ha alguna cosa que es pugui fer? Bueno, això comentava, abans he comentat que Josep Maria Franquet i altres propietaris del Delta i altres tècnics han presentat una denúncia per això, no? Per les terres que haurien estat regredides i demanant una compensació econòmica per això. En fi, sí, seria una possibilitat. No sé si voleu dir alguna cosa per a tancar o ja us heu quedat satisfets, els membres de la taula. Pedro, ¿quieres decir alguna cosa para encerrar? No tengo nada. No, muchas gracias. Realment tenim un problema greu i a veure, la taca d'oli se té que escampar molt perquè realment hi hagi molta implicació. Si les administracions no estan a l'altura de les circumstàncies, no? Per el que explicava Pedro, que sí, que coincideixo totalment, no? Aquestes portes giratòries que a vegades vas a l'administració a demanar alguna cosa per a la ciutadania però te diuen no, és que nosaltres estem defensant l'interès econòmic perquè això també és bo per a la ciutadania i, clar, se troben en conflicte d'interessos. I és això, llavors la taca d'oli s'ha de fer molt gran i sobretot, jo faig un clam a que les entitats d'aquí del territori que estem treballant per a defensar el territori i que no desaparegui el delta i també que es pugui mantenir l'ecosistema del riu, que anéssim totes a una, que intentéssim això, veure quin és l'objectiu principal i a vegades deixar-nos de discrepàncies que no venen a cuento i fer força tots junts, anar tots a una, que hi ha molta feina a fer. Bueno, doncs moltes gràcies, Helena, i a la URB, que trobo que ha sigut bastant participatiu, l'acte, i molt interessant. Pedro, la persona que deberia estar vigilada és la que vigila.